canvi energètic i innovació tecnològica. La difusió de l'electricitat i el petroli va tenir diverses repercussions positives, la més important de la qual va ser la transformació de l'economia. Va permetre vèncer un dels principals obstacles per al creixement d'Espanya, la falta de fonts d'energia competitives. L'ús comercial de l'electricitat va permetre la mecanització de la indústria i va disminuir els costos. Això va causar un increment de demanda i de producció. El procés d'electrificació. A Espanya el procés d'electrificació es va produir en dues grans etapes. Entre 1880 i 1914, l'ús de l'electricitat va quedar restringit a la il·luminació, especialment dels carrers dels grans nuclis de població, als tramvies, als edificis públics i a les cases particulars. Durant la segona fase, del 1914 fins al 1930, l'ús de l'electricitat es va estendre a la indústria. Altres avenços. L'avenç en la destil·lació del petroli i els progressos tècnics en la mecànica de motors va permetre revolucionar els transports amb l'aparició de l'automòbil. La millora de la transmissió d'informació amb l'expansió del telègraf i del telèfon i la ràdio. El creixement industrial. L'estructura industrial es va transformar amb l'aparició de noves indústries i amb la consolidació de les existents. Entre els sectors tradicionals, el tèxtil català va continuar l'expansió, però va començar a perdre pes. Les indústries alimentàries també van recular, malgrat que l'expansió de la indústria conserva el peix, situada al litoral atlàntic i cantàbric, i la dels productes agrícoles, desenvolupada a Navarra. La indústria química es va consolidar gràcies a la fabricació de productes com ara els fertilitzants, els medicaments, les pintures i els explosius. Els beneficis procedents de les exportacions de mineral, de ferro i de la fabricació d'acer van estimular la diversificació industrial basca en sectors que requerien àmplies inversions de capital, a més de la construcció de maquinària. La primera empresa elèctrica va ser la Companyia Sevillana d'Electricidad, però la producció d'electricitat es va centrar sobretot en el grup Barcelona Traction, conegut popularment com la canadenca, per l'origen del seu capital, i en les indústries hidroelèctriques d'origen basc vinculades a la banca. També va créixer de manera notable la indústria metal·lúrgica, l'automòbil i els electrodomèstics es van convertir en dos sectors en expansió. La construcció va agafar un gran embranzida durant les primeres dècades del segle XX i es va consolidar la indústria del ciment amb la creació del 1928 de l'empresa Aslan, especialitzada en la fabricació de ciment Portland. Un creixement desequilibrat. Els sectors secundaris tenien una sèrie de problemes i limitacions encara que les indústries van créixer i van introduir-se nous sectors industrials. En les primeres dècades del segle XX, Espanya encara era un país amb una indústria poc competitiva, els costos de producció eren alts i hi havia força inexistència tradicional de la indústria en diverses regions. Amb aquests problemes, el govern va recórrer al proteccionisme i a l'intervencionalisme per defensar la indústria del país. No obstant, alguns factors van afavorir el desenvolupament industrial en certes àrees. Per exemple, l'activitat pesquera va beneficiar a la indústria de Galícia i els conreus van afavorir a la indústria de Cantàbria, La Rioja, Saragossa i Sevilla. L'eix comercial marítim Bilbao-Cardiff va influir en el desenvolupament industrial del nord d'Espanya. D'altra banda, València i Alacant es van especialitzar en la indústria de mobles i en les joguines. La falta de matèries primeres i de fonts d'energia va afavorir a les indústries de béns, que necessitaven més inversió. L'aparició d'empreses modernes coexistia amb una gran majoria d'empreses petites o familiars. Hi havia molta desigualtat de la distribució geogràfica de l'activitat industrial a Espanya. Al 1920 hi havia 3 zones que destacaven per sobre de les altres: Madrid, Catalunya i el País Basc. En la situació oposada es mantenien a un nivell molt més baix a la resta de les comunitats, Canàries, Galícia i Castella-La Manxa, que es mantenien amb una renda inferior del 40% de la mitjana espanyola. Espanya tenia una gran quantitat de territoris lligats encara a l'agricultura i això implicava nivells de renda baixos.
La indústria a Catalunya, creixement i diversificació. Al primer terç del segle XX, a Catalunya va haver-hi una segona revolució industrial. La indústria de Catalunya va augmentar en quant a la producció i productivitat. El nombre de treballadors industrials era 5 vegades més gran que la resta d'Espanya. L'explicació d'això és deguda a les bases establertes al segle XIX, on va haver-hi una concentració de la població a les àrees urbanes i industrials. També va haver noves fonts d'energia i tecnologies, que van introduir-se ràpidament al país. La indústria tèxtil va mantenir-se al damunt de tot, però va perdre força a causa de la diversificació industrial. Les indústries bàsiques van créixer, però van ser la química, elèctrica i metal·lúrgica que van tenir més importància en la nova estructura industrial catalana. La localització industrial a Catalunya va consolidar-se a Barcelona i a àrees metropolitanes. D'altra banda, el mercat espanyol continuava sent el més important. Amb això cal dir que, desgraciadament, la potència econòmica i industrial no corresponia amb la capacitat financera del segle XX. La banca catalana entrava en una decadència i dependència respecte a la banca madrilenya o basca.